L'objecte que us presento és el testimoni de sediment extret del fons d'un llac. Testimonis com aquests constitueixen l'eina fonamental de la meva recerca. Em dic Santiago Giral i soc investigador científic al Geociències Barcelona. Porto quasi 30 anys estudiant registres sedimentaris com el que us estic mostrant d'arreu del món per intentar caracteritzar quina és la variabilitat climàtica de la Terra per entendre què passarà en un futur més proper. Al Geociències Barcelona disposem d'un gran número de registres sedimentaris de llacs d'arreu del món, ja sigui de Groenlàndia, de l'Antàrtida, ja sigui de la illa de Pasqua o de les Açores, ja sigui de la República del Kirguistan o de la península Ibèrica. Aquests testimonis són molt delicats i cal guardar-los amb cura perquè siguin objecte de recerca durant molts anys. És per això que en el Geociències Barcelona disposem de grans càmeres frigorífiques amb temperatura just per sobre de 0 graus i a les fosques que permeten conservar en condicions òptimes durant molts anys aquests testimonis de sediment. Aquest testimoni es va extreure del fons del llac de la Llebreta, que és un estany situat al Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici, que està situat aproximadament a uns 1.619 metres d'alçada, a la vall de Boí, a l'Alta Ribagorça. Diverses datacions de carboni 14 fetes sobre aquest registre mostren que aquest testimoni conté la història climàtica i ambiental d'aquesta àrea pels darrers 2.000 anys. Així, aquest registre comença amb l'anomalia càlida medieval, que és un període situat entre els anys 900 i 1300. Durant aquest període, que es caracteritza bàsicament per ser càlid i sec, hi ha una ocupació significativa del Pirineu, el que afavoreix una expansió de l'agricultura i de la ramaderia. Aquesta expansió agrícola i ramadera comporta una deforestació significativa del Pirineu, el que es tradueix amb la presència, com podeu veure en els sediments, de grans fragments de fusta. És durant aquest moment d'expansió agrícola i ramadera el que s'afavoreix la construcció de la major part de les esglésies del Pirineu, com la de Sant Climent de Taüll. Entre el 1450 i el 1850 es produeix el que es coneix com la petita edat del gel. Durant aquest període hi ha un descens significatiu de les temperatures i el que comporta és una desocupació del Pirineu. Les activitats agrícoles i ramaderes s'abandonen perquè les condicions climàtiques no són favorables per poder estar-hi visquent. És durant aquest període d'abandonament del Pirineu que es produeixen l'erosió dels sòls principals que hi ha en aquella zona i hi ha una entrada generalitzada de sorres en els llacs del Pirineu. A partir del 1850, quan s'acaba la petita edat del gel, les temperatures augmenten i torna a haver-hi una reocupació del Pirineu. És en aquest moment el que torna a produir-se una segona gran fase de deforestació del Pirineu per aquesta segona reocupació, el que torna a traduir-se amb una entrada de fragments de fusta com es poden observar en el testimoni de registre de sediments. A partir de 1950, amb els grans moviments de gent del camp cap a la ciutat, es produeix un abandonament generalitzat del Pirineu. El Pirineu en aquell moment es converteix en el que és actualment, que és una gran zona d'esbarjo de la major part de la gent que hi passa temps en el Pirineu. Hi ha molt poca gent que estigui visquent realment de l'economia d'aquella zona. És en aquest abandonament el que acaba creant és un increment de la vegetació perquè ja no hi ha gent que estigui visquent i amb el qual no hi ha una deforestació significativa. Això els llacs ho detecten perquè no hi ha una entrada massiva de fragments producte d'aquesta deforestació com abans passava. Com es veu, doncs, l'estudi de mostres extretes d'aquests sediments permeten reconstruir tant l'evolució climàtica com l'evolució de l'ocupació humana en territoris diferents per veure i entendre quin és el modelat d'aquest territori en l'actualitat. Aquestes mostres es poden estudiar des de molts punts de vista, des de, per exemple, la composició química, la composició mineralògica, la composició dels diferents elements faunístics que la composen, la composició de la matèria orgànica, etc. Juntant tota aquesta informació és el que ens permet a nosaltres entendre aquesta evolució climàtica i ambiental d'una zona determinada. Els llacs
constitueixen un dels millors sensors naturals per estudiar els canvis climàtics i ambientals de la Terra. La seva dinàmica, a molt grans trets, està lligada a variacions de la precipitació i la temperatura. Quan hi plou molt, el nivell del llac puja, quan hi plou poc o són períodes molt càlids, el nivell del llac baixa. És en aquests moments que es produeixen tota una sèrie de canvis interns, bàsicament de fauna, composició mineralògica, composició química, i això queda registrat en els sediments. Per tant, l'estudi multidisciplinar d'aquest tipus de registres sedimentaris, ja sigui amb geòlegs, biòlegs, físics, etc., ens permet reconstruir tant les variacions climàtiques com antròpiques que han ocorregut en un territori determinat. La paleoclimatologia és la ciència que estudia les oscil·lacions climàtiques del passat per intentar caracteritzar-les i entendre quins són els principals mecanismes que les han controlat. Per això la paleoclimatologia és fonamental per entendre què està passant actualment i, de fet, permet posar en context històric el que està passant a l'increment actual de les temperatures. Quines són les dades fonamentals que estan aportant actualment la paleoclimatologia en el context actual de l'increment de les temperatures? Doncs estan aportant bàsicament dues idees. Una, que l'actual increment de temperatures no té equivalent en els darrers 800.000 anys, i dos, que aquest actual increment de temperatures és conseqüència de les activitats humanes. Per tant, la paleoclimatologia és fonamental per entendre què està passant a l'actualitat. Permet estudiar quina ha sigut la dinàmica de les crisis climàtiques del passat, el que permet portar eines per esbossar quines serien les conseqüències de no canviar la nostra actitud vers l'actual emergència climàtica.